alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Alexandre de Riquer de Calaf. I nosaltres també hem participat a la segona edició del concurs de Saiku en perspectiva. Transmetre amb el teu saiku? Jo amb el meu poema volia transmetre que la dona, de certa manera, també té molta importància a la ciència i que, pues, ja siguis un home o una dona, se't pot donar bé igual. Doncs jo volia transmetre que actualment les dones també són molt importants en la societat, en concret en l'àmbit de la ciència, i que dependentment del gènere podem arribar a ser molt importants. El meu saiku volia animar aquelles dones que no han pogut seguir el seu somni. Jo volia transmetre que independentment del sexe del gènere no influeix en res en la professió que estiguis intentant realitzar. En què et vas inspirar per crear el teu saiku? El meu saiku està inspirat en totes les dones científiques importants. I el meu està inspirat en mi mateixa i a totes les dones que els agrada la ciència. T'has basat en alguna científica per crear el teu saiku? Jo sí, amb Marie Curie, perquè és la primera dona que ha guanyat 2 premis Nobel i per mi això és un fet molt important. I jo m'he basat en totes aquelles científiques que ens han fet que ara estiguem com estem. I a qui va dirigit el teu? El meu va dirigit cap a totes les dones, però en concret a aquelles nenes que es vulguin dedicar en l'àmbit de la ciència. El meu va dedicat a totes aquelles dones que ja estan treballant com a científiques que puguin seguir el seu camí i que els vegi tot molt bé. El meu va dirigit a totes les noies d'arreu del món que tenen dificultats per dedicar-se a la ciència només per al fet de ser dones. Saiku es va dirigit a la meva mare, que és una científica que considero que és molt important i és un exemple a seguir. Jo li dedico a totes les meves amigues i germana que li agrada la ciència i que de gran s'hi vol dedicar professionalment. A qui li vols dedicar? Jo li dedico a Marie Curie, que és la meva científica preferida. I jo li dedico a totes aquelles dones que han lluitat sempre doncs, per fer el que els agrada. Saiku va dedicat a totes les nenes i dones que han volgut ser científiques o que s'hi volen dedicar. El meu, en canvi, va dedicat a la científica Rosalind Franklin, que va ser la desconeguda descobridora de l'ADN. Dedicat a totes vosaltres!